Hola, soc la Maria, d'Immobiliària Espígol. Estem al centre de Girona i us ensenyaré un pis, 3 habitacions, totalment reformat. Comencem per l'entrada, on veieu aquest parquet. En aquesta entrada hi tenim, es veu la calefacció amb radiadors tot el pis, videoporter, i continuem l'entrada, on podreu veure aquestes portes fins a sostre, acabats totalment d'alta qualitat. Aquí, en primer lloc, comencem amb un armari, habitació, tots amb armari empotrat, on dins de cada armari hi tenim leds incorporats. Aquí tenim una petita sortida, com podeu veure, i continuem a la zona. Aquí a la dreta entrem en un primer bany, griferia empotrada totalment, plat de dutxa enrasat a terres i seguim en el passadís, són espais oberts. Una segona habitació, molta llum, com podeu veure, totalment exterior. També amb sortida en el balconet que estàvem abans. I seguim a la dreta, on tenim l'habitació principal. Com podeu veure, tenim aquests leds a la part de dalt, gran, i zona també totalment d'armaris, tot fet a mida, dels quals tots els armaris hi tenim els leds a dintre. Aquí continuem el seu bany, doble pica i totalment amb plat de dutxa. Continuem. Aquí entrem a la zona de dia, un espai obert. També continua sent molt lluminós. Sala d'estar, la zona de taula, i llavors tenim la cuina. Cuina també amb leds, tant un costat com l'altre, i al final de tot és on tenen la zona de rentador. Com podeu veure, és un pis totalment reformat, amb acabats d'alta qualitat, amb molts detalls i racons molt agradables. Com podeu veure, també aquests, que són uns raconets on es pot gaudir de molta llum i tranquil·litat. Espero que us hagi agradat. Qualsevol dubte o més informació podeu contactar amb nosaltres. Gràcies.